continuava a estar enfadada i cridant la seva bàrbia i decepció fins que un dia una nena i un nen que estimaven a la travessa i passaven tot el dia jugant amb ella es van adonar del que estava passant. Llavors van sortir de casa i van cridar amb tota la seva força. Ells tenen els seus drets. Però... Ells tenen els seus drets, però nosaltres també tenim. I quins són els nostres drets? Tenim dret a menor brut i les nostres aigües. Tenim dret a que no es consumeixi massa difícil aquí a dalt. També no pot la massa la nostra aigua. Que no tenen la tuna. Tenim dret a que no tenen la nostra aigua. Amb un micròfono. No es preocupeu, nosaltres us ajudarem. Aleshores, la nena va cridar a tots els companys i companyes del barri perquè l'ajudessin a fer realitat el seu somni, que tothom respectés els drets de la naturalesa. Però les altres nenes i nens no acabaven d'entendre res de res, res del que els explicava i encara menys el que els demanava. Meravellós. Explorant, escoltant i aprenent un munt de coses. Sobre mantenir una ment oberta i curiosa.
cosas. Com aquests nens i nenes es van convertir en aficionats de la terra i van anar ensenyant i escampant a tothom els drets d'aquesta meravellosa naturalesa.